Xamscat, ens veiem en un nou vídeo després de molt temps. Ens endinsem a la Copa Hivern amb el nostre auto de rally. Canviarem una mica el look. Tenim aquí el nostre Gil dels 10 anys. Querem posar el personatge amb el personatge de 10 anys. El nostre vehicle canviarem de color. Aquest blau Hill Clean Racing 2 es veu molt guai. Les rodes, també podem canviar les rodes. Podem picar-les aquestes. Que color aquest. Que també queda molt guai, així color lilós, un gris lilós. Aquí tenim l'animació. Ja ens va bé com està. I el nostre personatge ens va bé així amb els 10 anys. Estos. I amb el nostre cotxe canviat de look, ens posem a començar la cursa de Nadal. Però Nadal ja està passat. Però bé, d'hivern, perquè aquests dies fa molta fred i està nevant per aquí a la vora. 3, 2, 1, pum! Endavant! Cavallet, vinga va, que anem últims, però això s'avança. Vinga, segon, vinga, hem de passar-lo, vinga, va, si podem quedar líders. Vinga, agafem benzina. Això està molt empatat, està la cosa molt empatada i... segons per poc. Bé, ara vindrà la remuntada. 2, 1, pam, endavant. Vinga, va, hem de passar sobretot aquest enret, aquí a poc. El primer que toqui terra avançarà més ràpid. Vinga, va, que anem molt empatat. Això està molt empatada. Està molt empatada. Aquí ens hem frenat una mica. Bon salt i bona caiguda. I anem líders. Sí, líders. Bé, empatats a punts. Això sí, estem molt emocionat. Està molt emocionant. Empatats a punts, a 5 punts. Qui guanya aquesta cursa? Guanya al final, vinga va. Vinga, hem començat per més endarrere. Bon salt, sí. Bon salt i... bona caiguda. Vinga, va, amunt. Vinga, va, que ens quedarem segons, queda ahí. Pum! Segons, però hem guanyat. I visca, hem quedat líders. Següent. Bé, 7 punts. 6 punts al segon, 3 punts al tercer, 2 punts a l'últim. Molt bé, bona cursa. Desbloquegem, toquem aquí per desbloquejar. I ara ens enfonsarem dins els túnels del terror. En 3, 2, 1... ja! Dins els túnels. A veure, dins els túnels amb el nostre auto de rally. Ens hem quedat frenats, aquí ens hem frenat, no pot ser, ens hem quedat frenats, ha quedat la roda aquí enganxada, però tot i així, frenem, i aquí, voltereta, bona, i bé, per fer els trossi hem passat, vinga, va, nois, va, endavant, que anem primers, sí, primers, cursa, guanyada, bona, voltereta. 2, 1, ja, endavant. Vinga, Xamscat, endavant, que tu pots. Frenem, aquí, endarrere. I ara endavant. Hem perdut part del sostre, però no passa res. No, voltereta, no. Oh, han quedat esclafats. Esclafats, com un escarbat esclafat. Vinga, va, endavant, que hem de guanyar, si no ja quedarem segons. Un quedat esclafat, bon salt. I endavant, vinga, Xamscat. Una esclafada, ens hem quedat abans. Vinga, va. No podem tornar a fallar, a veure si tenim sort i podem quedar aquí primers. Bon salt, ui, quasi, i aquí salt perfecte i arribem primers. A veure el segon qui és, 7 punts, el segon, bé, molt bé, el segon, 0 punts tenia, 2, per tant, un altre cop en guanyar la carrera següent
7 punts, 6 punts, 3 punts, 2 punts. Fins aquí, Xamscat, aquest vídeo de cotxes bojos, saltarins i volteretes. Fins a la propera. Adeu!